I una de les males notícies que els consumidors reben amb l'entrada del nou any és la pujada de preus de productes i serveis. A la nostra comarca sempre estem atents a la regulació dels peatges de l'autopista C32. Doncs aquest cop l'increment serà d'un 7,3%. Des d'ahir, anar en cotxe des del Garraf a Barcelona per l'autopista C32 costa 7,79 euros, 53 cèntims més que l'any passat. Per la seva part, utilitzar el tram sud té ara un preu de 4,65 euros, 32 cèntims més del que costava la setmana passada. Això és conseqüència de l'actualització anual dels preus del peatge d'acord amb l'IPC de l'any anterior. El 7,3 d'increment es fixa a través de l'IPC interanual del mes d'octubre, que és més alt del que hi ha actualment. La política de descomptes per mobilitat obligatòria es mantenen de moment igual que l'any passat. L'anunci de millores anunciat pel govern de la Generalitat encara no ha entrat en vigor. Ho farà al llarg d'aquest primer trimestre de l'any 2023, sense una data encara fixada. Quan entrin en vigor l'actual 40% de bonificació pels viatges d'anada i tornada en dies de cada dia per la barrera de Vallcarca augmentarà al 50%. Això sí, si només es fa un trànsit o es fa en cap de setmana, els usuaris hauran de pagar aquests 7,79 euros per pas. En el tram sud, els nous descomptes permetran fer-la servir de forma gratuïta pels moviments interns.